Les escoles verdes us informen sobre la neteja digital, ja que és molt perjudicial pel medi ambient. Els correus que tens al teu dispositiu estan emmagatzemats a una central. Aquesta central consumeix energia elèctrica, per tant contamina. Si suprimeixes o redueixes aquests correus a vegades innecessaris, ajudaries a que no contamines tant. Això és un clar exemple del que podia tindre una persona en el seu correu. Sabies que un mail d'un mega és igual a una bombeta encesa durant 25 minuts? I que 20 correus és el que contamina un cotxe durant 1.000 quilòmetres. Eliminar correus seria una bona opció, però també donar-nos de baixa de campanyes publicitàries. Comprimeix la mida dels documents que envies per correu, limita l'ús de respon a tothom i no difonguis peticions en cadena per correu. Intenta parlar en persona si és possible i també guarda les webs favorites, ja que una búsqueda web contamina de 0,2 a 7 grams de CO2. Descarregar els teus fitxers és la teva millor opció. A part, intentar no mirar vídeos que consumeixin massa i agafar i emmagatzemar els teus fotos, vídeos, documents al teu disc dur.